Jo sóc Kate Millett. Vaig néixer el 1934 als Estats Units i vaig morir en 2017. Jo defenso el feminisme radical. El llibre que jo he escrit es diu Política sexual. Soc l'Aida Domènech, vaig néixer en 1989 i fins avui segueixo defensant el feminisme liberal. He escrit el llibre de Pilar de Guarra. Jo sóc Rosa Luxemburg. Vaig néixer el 1871 i vaig morir el 1919. Sempre he lluitat pel feminisme de classe. Soc l'escriptora del llibre Reforma o Revolución. Soc l'Àngela Davis i vaig néixer el 1944 i fins avui defenso l'afrofeminisme. Soc l'escriptora del llibre Mujeres, raza i classe. Jo sóc Kate Bornstein, vaig néixer el 1948 i fins ara recolzo el transfeminisme. Soc l'escriptora de Queer and Pleasant Danger. Quina és la capital de França? París! París, Molt bé, Edgar. Tio, sempre dones la paraula als nois. perquè vosaltres les noies ho dieu tota la vegada i no se sent res. Però què dius? En aquesta societat patriarcal sempre heu de ser els millors, és injust. Té raó, la nostra opinió també compta a vegades més que les vostres. I per què ha de comptar més la teva que la nostra? Ets una feminazi. El concepte feminazi no existeix. Jo defenso el feminisme radical, que defensa que l'arrel de la desigualtat en tota la societat és el patriarcat y se ha de eliminar por completo. Hola chicos, bienvenidos a mi canal, soy Carnucci Feminist y en este vídeo os voy a hacer un unboxing. Pero no vengo sola, vengo con mi amiga Lolita Feminist. ¡Hola! Os dejo aquí su canal para que la podáis seguir, su Instagram y todas sus redes sociales. Y vamos a empezar nuestro unboxing juntas, ¿verdad Lolita? Sí. Que es súper feminista. Vale. Vamos a empezar. Lo primero que nos han traído es esta chaqueta, bueno, sudadera. ¡Qué feminista! Es lila, tía, es súper feminista, ya ves. Y bueno, solo le falta aquí que ponga feminist. Claro. Nos han llegado, pone Made in Bangladesh, súper feminista. Vamos a seguir. Me encanta. Ah, esta es para nuestro novio, que sí, Sí, súper para el feminista, porque es súper guay. Es súper feminista y bueno, no es de todo lila, por eso no es tan feminista como la otra, pero bueno, casi, ¿vale? La dejamos pasar. Sí. Y el último producto que nos ha Lo llegado, más feminista, porque es demasiado lila y me encanta, esta la mochila. que es de Eastpak y bueno, que es súper feminista y Con un tiene un cerdito cerdito viene. incluido. Pero no es muy feminista. Y bueno, dejad en los comentarios, vamos a ¿Os ha sortear gustado? estos productos, hemos comprado 2 de cada uno. No, ponemos una cantidad de likes y... Vale. 200.000 likes. 200.000 likes y sorteamos todo esto. Feminista. Feminista. Con el hashtag. Feminista. El feminisme liberal es centra en parlar d'aconseguir la igualtat, però ignora l'emancipació sobre el sistema patriarcal. És un feminisme tòxic. Tia, aniràs a la Marina el 8 tema? No crec, tia. Per? Però si sempre hem anat juntes i venint de tu, que sempre defenses els drets de les dones, jo pensava que ja aniries. És que jo no defenso només a les dones en concret, només defenso a les dones de classe obrera. Però per què? Perquè són les que realment ho passen malament. Perquè que ho passin més malament? O sigui, ho passen... Potser sí que estan a un nivell més baix, però al cap i a la fi totes les dones estem oprimides i cada una ho pateix a la seva manera. Però les obreres ho pateixen molt més. Ho sento, però jo ja aniré. Estic disposada a defensar els drets de cada dona que hi ha en el món. Però, vale, jo no aniré, cadascú pensa a la seva manera, no? El feminisme de classe lluita per l'emancipació de la dona obrera. La dona burgesa no forma part de la lluita. Per això, moltes vegades no es considera una branca, sinó marxisme. Solo hay una raza, la raza humana, y todas formamos parte de ella. Perdona, crec que t'has equivocat. Sí, això és una manifestació feminista. No antiracista. Jo també sóc dona, també vull la igualtat al meu nivell. L'afrofeminisme sorgeix perquè les dones racialitzades estaven descontentes amb el feminisme blanc i liberal que exclou les dones racialitzades. En aquest moment, les dones blanques s'han de posicionar com aliades, no com activistes. Hola, mama, estic esperant perquè m'informin sobre el procés d'hormonar-me. Què dius? No ho facis, sisplau. Has d'entendre que jo em sento noi, no noia. Vas néixer noia i has d'acceptar-ho. És el meu cos, jo decideixo què fer. Doncs ara no et parlaré i a casa meva no entres.
Seguiré fent el que vulgui encara que la meva mare no vulgui. Has de fer cas a les persones adultes. Això és antinatural. Andrea Palacios. Andrés. El transfeminisme és una branca creada per i per a dones trans degut a l'exclusió transfòbica que hem patit dels col·lectius feministes. La revolució sexual comença amb l'emancipació de la dona. L'objectiu era acabar amb l'opressió homosexual. Soc feminista. Compra'm samarretes fetes per nenes explotades. Qui no es mou no sent les cadenes. El feminisme eficaç lluita contra l'homofòbia i explotació de classe, raça i gènere. La resposta correcta a és un nen o una nena és no ho sabem, encara no parla.